Terrassa. Sabíeu que a Terrassa hi ha un paradís amagat? Ja, això segur que no agrada als veïns, aquests que diuen lo de Terrassa mala raça. Però Terrassa té moltes coses precioses i una d'elles és el Parc Vallparadís, que amb més de 395 km² de zona verda és un dels parcs urbans més grans de Catalunya i d'Europa. L'origen del nom de Terrassa ve de Terrassium Castellum, que vol dir castell de terra. Referint-se als materials amb què es va construir la fortalesa que hi havia abans de la torre del Palau. Aquí a Terrassa també trobem la seu d'Ègara, el nom romà de la ciutat. Format per les esglésies de Sant Pere, Santa Maria i Sant Miquel, que són un conjunt monumental excepcional a Europa i que està camí de ser Patrimoni Mundial de la UNESCO. Ara ja saps per què se'ls diu agarencs, als terrassencs. Però si Terrassa té una gran tradició al darrere, a part de la de l'hoquei herba, és la indústria tèxtil des de mitjans del segle XIX amb l'arribada del tren. I és quan es van començar a construir els primers vapors, el conjunt de fàbriques que utilitzaven l'energia de la mateixa màquina de vapor per fer funcionar les màquines tèxtils. I actualment a la Rambla Ègara hi trobem el vapor, Aymeric, Amat i Jover. On hi ha el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i que és un dels edificis industrials modernistes més importants de Catalunya. Sabies que a Terrassa es fa un capgròs nou cada any des de fa més de 40 anys? Es tracta del capgròs de l'any i es fa per homenatjar una persona que hagi destacat per la seva aportació a la ciutat i que és escollit entre diferents candidats. Però qui dona el tret de sortir de les festes és el drac. Hi ha una llegenda, que és de les més antigues documentades, que és la d'un drac. Per tant, la festa major no comença fins que no arriba el drac. Llavors ja ha d'haver el pregó, i això és cosa de l'Ajuntament, però llavors ballen els grans, els nans, els bastoners, i llavors amb els nans hi ha l'aparició del capgròs de l'any. Ballen els nans tornen a entrar tots a dins de l'Ajuntament i llavors es deixa la plaça buida i llavors surto amb el nou capgròs, sóc el que faig el capgròs de l'any, que el regalo a la ciutat, i la guapa. La guapa és un capgròs que es va triar perquè ajudés a destapar el capgròs. Molts agarencs il·lustres, com en Xavi Coral o l'Ildami, tenen el seu capgròs. Però quin és el seu procés? Com es crea? Necessites un suport que aguanti el fang, fas l'escultura del que tu, en el cas d'un capgròs, doncs comences a treballar a partir d'una bola que té forma de crani, no? Hi ha partició, els ulls van aquí, el nas, tal, i amb les fotografies ja comences a plasmar el personatge que toca. Es fa un motllo d'escaiola a peces, el cas de les figures és o amb cartró o amb resina i fibra. Pesa igual, el cartró sabem que dura més de 100 anys, el polièster no. Bé, benvinguts, avui estem a... Perdó. He vingut al Parc Vallparadís amb en Miqui, que és la millor persona que podríem trobar, segurament. Bueno, no, hi ha moltes. Però tu ets una de les que ens podria fer... Ja has començat a fer-nos una mica de guia turístic, però això, que ens puguis explicar cosetes de Terrassa i per conèixer millor aquesta zona, que potser tenim una imatge diferent del que ens pensàvem. Soc insuportable. Jo quan ve gent nova a Terrassa no paro de fer de guia de aquí tenim això, aquí tenim l'altre, perquè tenim coses molt xules. Mira, com aquest gosset que em porta un palito. Hola, bitxo! Terrassa és, per mi, la ciutat que ho té tot, la ciutat que m'ho ha donat tot i la ciutat que m'estimo. Tot, o sigui, Vallparadís per nosaltres és com el nostre jardí de casa. Hi ha una piscina enorme que a l'hivern és com el llac de Vallparadís i anem remant amb la barca i tal, i a l'estiu es transforma en la piscina i ens trobem tots els esplais aquí, amb els gossos passejant sempre. I a més és això que diem, Terrassa és potser la tercera ciutat de Catalunya més gran. Aquest parc és dels més grans de Catalunya i d'Europa. I d'Europa. Tanta que ho sàpigues perquè són coses que jo dic sempre. Aquí hem passat ara per dos ponts, això que m'explicaves, no? El pont penjant més llarg d'Europa, potser m'equivoco i és el segon o el tercer, però és un dels més llargs d'Europa, que es mou. O sigui, literalment tu camines i es va movent, o sigui, no té cap columna per sota, està enganxat així com amb uns engranatges i és una cosa que jo sempre explico. Crec que a Terrassa, la gent de Terrassa, cuida els seus artistes. Ha tocat la Sara, ha tocat el Dami, i a mi, a més, tocar a la Festa Major de Terrassa, a l'escenari Vela, que és l'escenari gran, amb Doctor Prats, que són una banda de Terrassa també. Teniu el capgròs de l'any, que cada any es tria una persona. Com és que no entens, tu? Em van proposar durant la pandèmia, però em van guanyar. No passa res. No, ja no em poden tornar a nominar. No et poden? Oh, jo que anava a dir, fes campanya perquè siguis tu, però... Ja està. Crec que un dia et vam preguntar alguna paraula típica de Terrassa, però no sé si me'n pots dir algunes altres. Fa poc vam estar amb Doctor Prats i ens en van dir alguna, però... Aquí estem molt a prop de l'antic poble de Sant Pere, que abans no era part de Terrassa, era un poble. El que passa és que es van accionar. I jo he viscut un temps aquí a l'antic poble de Sant Pere i les iaies diuen baixar a Terrassa. Ara pujo, ara torno a venir. Saps? És com, un moment, senyora, ha de creuar un pont. Literal, o sigui, ha de creuar un pont, no, estàs a Terrassa. He de baixar a Terrassa a comprar la Mary. La Mary és la Fragona. Perquè hi havia alguna marca abans. Hi havia una fàbrica aquí a Terrassa que és la Mary, i llavors a la Fragona se li diu Mary aquí a Terrassa. Taifas, Tàper, la Carmanyola, Dakar, és un postre típic d'aquí a Terrassa.
És un pastisset de xocolata amb una cirera vermella a sobre. Aquí hi ha moltes cases modernistes, perquè va haver una revolució industrial bastant top. Feien cases angleses pareades entre elles així i tal, i al centre un jardí. Llavors totes tenien el seu pàrquing i al costat del pàrquing hi havia una finestra amb les reixes, però clar, l'habitació era la pitjor de la història, perquè donava al pàrquing... Era de guardar, que havia de servir per guardar de traster.